Aquest paper tan important.
Què fa per aquí? Sort que el tinc que estar rucant. Quin paper he mirat sota la pota. Miraré de veure-li amb molt de compte. Jo, rei d'aquesta terra, aquest esteniment, tots els drets per al gosso. I a nosaltres què? N'hi ha per posar saber d'enveja. Vaig a portar aquest important document a l'assemblea de la... La reina diu que dona tots els drets als gossos i a nosaltres res de res. No pot ser. Nosaltres que som tan guapos, tan distinguits i elegants que adonem les cases i som tan xiquines i sense drets. La solució és amagar aquest paper sota un munt. És amagar aquest paper. Sí, sí, aprovat. Amagarem aquest paper sota aquest munt d'escombraries. Ja està, ja que n'ha plena màquina. Anem. Totes rates penses que ningú les veia. I jo ben amagadet al meu foradet. Què tal? I les rates m'han vist. Guarda, a veure què ha amagat aquí. És un paper, és un rotllet de paper. Què diu?